Que les cendres es puguin tenir a casa, legalment és possible tenir-les a casa, ens fa fer aquesta reflexió. Les tenim a casa o a on les portem? Llavors, lo important no és tant a on les posem, a on decidim que sigui el destí final d'aquestes cendres, amb un columbari, a la natura, al jardí de casa, a l'estanteria, a la tauleta de nit. No és tan important això, sinó quin significat hi ha darrere d'això. En realitat, som una societat lliure de triar, de poder triar on volem tenir-les. Però en realitat si tenir-les a casa significa que el teu procés de dol s'està quedant paralitzat perquè per tu simbolitza que aquella persona no ha mort, això no és recomanable.